El CEP promou activitats per a tothom, per a petits i per a grans. Un clar exemple d'esport en família són les curses d'orientació. Petits i grans s'ajudaven a entendre el mapa i trobar totes les fites en la segona cursa d'orientació de la temporada, que es va portar a terme al voltant dels búnquers del Carmel. Aquest curs, la disciplina d'orientació va de novetat en novetat. Després d'una primera cursa celebrada a Mercabarna, el CEP torna a estrenar ubicació. Dissabte, el Consell de l'Esport Escolar de Barcelona va desplaçar-se fins al Turó de la Rovira. Centenars d'esportistes van pujar fins al punt de sortida ubicat a la plaça de la Mitja Lluna. Una vegada comprovat el seu nom i amb l'esport ID lligat a la mà, petits i grans van agafar el seu mapa corresponent i van començar a buscar fites. Algunes estaven amagades a la part més alta del turó, prop de les restes antiaèries de Can Baró. D'altres, en algun punt del bosc, al costat d'un arbre o d'un arbust. A mesura que avançava el matí, arribaven més participants i els que ja havien marcat totes les fites descarregaven l'esport ID i s'enduien un obsequi, gentilesa dels col·laboradors del CEP. En aquest cas, un bric de caldo Aneto i un flam de llet nostra. Pel fet de fer esport, perquè s'habituïn a moure's, també perquè el fet de que es facin en diferents parcs, en diferents àmbits de Barcelona, és una manera també de donar-los a conèixer i que els desperti l'interès i la curiositat. La cursa del CEP al Turó de la Rovira ha estat un èxit que ha permès als amants de l'orientació practicar l'esport que més els agrada amb unes vistes immillorables.